En este vídeo anem a resoldre una qüestió PAU d'òptica geomètrica de setembre del 2020. La qüestió diu: la imatge d'un objecte real donada per una lent prima divergent és sempre virtual, dreta i més xicoteta que l'objecte. Justifiqueu-ho mitjançant el traçat de ratxos i expliqueu el perquè d'aquest traçat. Què significa que la imatge és virtual? Anem a fer un traçat de ratxos d'una lent divergent. En primer lloc dibuixem l'eix òptic i la lent divergent. I els focus, que sempre són simètrics respecte a la lent. Les lents divergents són lents bicòncaves, més grosses en les vores que en el centre. Els ratxos es refracten allunyant-se de l'eix. Considerem en primer lloc el cas en què la posició de l'objecte és major que la distància focal. La distància focal imatge en les lents divergents sempre es troba a l'esquerra i la distància focal objecte a la dreta. Dibuixem l'objecte més enllà de la distància focal. Dibuixem en primer lloc el raig que ve des de l'infinit i es refracta passant per la focal imatge. Dibuixem a continuació el raig que passa per el centre de la lent i no es refracta. El punt on es creuen la prolongació del primer raig i el segon és on es forma la imatge. Podem veure que és una imatge virtual perquè es forma en el punt on s'uneixen les prolongacions d'almenys un raig. L'augment lateral és igual a la posició de la imatge dividit entre la posició de l'objecte. I com que la distància des de la imatge a la lent és menor que la distància des de l'objecte a la lent, l'augment lateral és menor que 1 i per tant la imatge serà menor. La imatge serà virtual, dreta i més xicoteta. Quan la distància de l'objecte a la lent és menor que la distància focal, podem veure pel traçat de ratxos quina imatge es formarà. Dibuixem en primer lloc el raig que ve des de l'infinit i es refracta passant per el focus imatge. I dibuixem també la prolongació d'aquest raig, en línies discontínues. Dibuixem el raig que passa per l'objecte, per el centre de la lent i no es desvia. El punt on es creuen el raig no desviat i la prolongació de l'altre és el punt on es formarà la imatge. La imatge serà virtual perquè es forma on es creuen les prolongacions dels ratxos després de travessar la lent. En els dos casos és una imatge dreta i en els dos casos és més xicoteta que l'objecte, ja que es forma entre l'objecte i la lent. La imatge és virtual perquè es forma on es creuen les prolongacions dels ratxos després de travessar la lent. Espero que això us resulti útil. Adeu.